No tenc el dia en concret, el que sé segur és que l'any 78 va ser abduït una vegada i l'any 80 va tornar a ser abduït una altra vegada. En els seus papers que té, hi ha un lloc on descriu el fenomen de l'adopció. En persona diuen que sí, que havia estat abduït i tal, però sempre de forma molt metafòriques i molt energètica. Llavors, vull llegir el que va escriure en el seu diari. Cuando mis oídos perciben algo que mis ojos no pueden ver, los demás sentidos parecen alejarse de mi cuerpo. Pero en él, en mi piel arrugada por un extraño escalofrío, queda la huella como testigo y en este es mi consuelo. De saber que algo ha entrado en mi mente, algo superior de lo que mis 5 sentidos o infinitos sentidos no podrían. Sonrío satisfecho mientras mi acompañante me dice: es increíble, no le encuentro explicación lógica y mucho menos nada de gracia. De nuevo vuelvo a sonreír sin poder contestarle, porque lo que tenía lógica, menos lógica tiene después de salir y haberse cerrado mientras muerde mi sentir. No sé exactament què significa el text, però m'apareix interessant que el que els sentits no capten, capta sa pell. I això és una cosa que ha dit, ja ho he explicat en sa dona, aquella que va tenir el mig orgasme, ho he explicat amb en Joan, amb en Bec Climent, que sent això. Llavors m'apareix curiós que tothom que ve aquestes energies, com a mínim se li posava la pell de gallina, però en Joan va anar un pas més enllà i diu que va ser abduït. No era una adopció que entraven dins una nau i li feien experiments, sinó que durant unes hores el tipus estava amb un altre sentit, no? I tornava amb una altra energia, com que entraven dins ell més que ell entrar dins una nau. Era una mica rotllo, com a duc el dimoni dins jo d'en tu meu penya, però era duc un alien dins jo, una mica aquesta sensació. Una cosa molt interessant que m'ha dit na Trini, fent una petita col·lació, és que ella va estar visquent a Londres, va estar visquent a Barcelona, i evidentment Barcelona i Londres són ciutats molt impressionants, on hi ha molta cultura, molta moguda, molt de concerts, i en aquell moment ella va tornar a Solla, i diu que Solla hi havia més moguda que qualsevol altra banda del món, que va acabar dient aquesta Solla durant més temps i li va dir a les seves amigues de Barcelona: heu de venir aquí perquè el que passa aquí és una meravella. Què més va passar l'any 78? Més bé que no va passar. Va arribar una persona que s'anava en José, que era una persona cristiana, una persona que havia estudiat teologia, que anava per frare, de fet va estar estudiant molt d'anys amb uns frares, no sé exactament quins, i va per Solla per seguir el seu camí espiritual. I se movia per ambients parroquials, sobretot amb ambients joves, i li agradava predicar la paraula de Déu. Era andalús, segons me diuen, i tenia molt d'accent andalús, fins aquí normal, però la pregunta és per què aquest home va acabar a Solla i no a una església o a la catedral, o no va anar a una altra banda i va venir a Solla. Perquè tenia la peculiaritat d'aquest home de que quan predicava la paraula de Déu duia una Bíblia en sa mà i la mesclava una miqueta amb extraterrestres. Llavors podem dir que quan va venir a Solla ja venia en sa mirada fixa de que no només havia de ser cristià, sinó un postcristià, no? Això és una miqueta com la cienciologia moderna, no? I, se posava damunt una cadira i començava a predicar. Tenia amb una mà una Bíblia i en l'altra mà tenia una bossa de marihuana i el que fa és que si estaves una estona amb ell te convidava a fumar. Coses que passen i, clar, cada vegada tenia més adeptes. El divertit d'aquesta persona és que predicava la paraula de Déu amb extraterrestres com si fos imagineu una persona que se passeja pel poble, van als centres parroquials, no dins l'església, i fa això, normalitza una cosa que a altres pobles o a altres llocs del món seria raríssim, però en aquell moment a Solla això s'ha de tornar com posar-li una normalitat. I a més, si reparteix marihuana ja ni te dic quan de joves el tenen darrere. Quins més elements hi havia en l'any 78 que varen destacar i varen sortir? Hi ha una sèrie d'articles que parlen d'això. Això no és una cosa que succeís al 78, però sí que se va revisitar, podríem dir. Hi ha una cova que s'anom la cova de Son Torrella, que també se diu la cova dels marcianos. Llavors vos explicarà millor en Jaume Deà, que és arqueòleg, també és cosí meu, no us enganyaré. Llavors és arqueòleg i mos explicarà això de les coves. En els anys 70 se van trobar uns gravats a la cova Son Torrella, que és una cova que té forma de vulva, i aquests gravats hi ha uns que representen uns motius geomètrics, són com uns quadres en línies per de dins, i després uns altres, hi ha un que és una escena d'unes persones amb màscares que tenen relacions sexuals. I clar, per ser de l'època que haurien de ser, no tenen cap tipus de paral·lel i clar, aquest tipus de símbols són símbols molt estranys, que no sabem a quina cultura podríem atribuir. Hi ha gent que s'ha atrevit a dir si és que això podria ser de qualque cultura
fora la Terra, perquè, clar, com que tenim els indicis de presència d'ovnis a la zona de desembassament de Cuba i Gol Blau, i això està just de vora, que pogués estar vinculat amb tot això. Llavors, és molt curiós el que explica en Jaume perquè això ja estava a les coves. Les coves ja tenien aquestes pintures suposadament de fa centenars d'anys, fins i tot n'hi ha algunes que diuen, el que diu, que potser són prehistòriques, però no és fins llavors que se revisiten i se reinterpreten. I la veritat és que si veus els dibuixos te fa que pensar, i això connecta molt en que en aquella època hi havia gent que veia ovnis, però la cosa va anar una miqueta més enllà, on hi havia gent que veia extraterrestres, que directament caminaban entre el bosque. Éramos una tienda de campaña para las niñas y yo, y curiosamente sobre las 3 de la mañana me alarmó el hecho de que había un silencio total. Yo salí de la tienda de campaña y vi que habían una veintena de niños. Pues claro, ves un montón de críos y lo primero que les pregunté, ¿queréis agua? ¿Queréis comer? Porque digo, estos se han perdido, por aquí no habían otros vecinos cerca. Y automáticamente, en lugar de contestarme con palabras, ya fue un mensaje telepático que me asustó mucho, porque me dijeron, no, no queremos nada, venimos a buscarte. Medían entre 80 y 1 metro, no eran más altos, o sea, yo los confundí con niños de 9, 10 años, una cosita así, lo que eran muy cabezones, tenían una cabeza como más alargada, pero daban mucha paz. Llavors és curiós també que això dels dibuixos, perquè també connecta molt amb a Sud-amèrica, no sé si és una cova una cova no, és un desert de Bolívia, ara no recordo el nom, que també hi ha un marciano, un extraterrestre, i que això sí que està a demostrar que té com a 2.000 o 3.000 anys, i està dibuixat d'una tal manera que diuen això han de ser uns extraterrestres. I això explica també una mica la línia de Nazca i aquestes coses, perquè no us enganyem. El moviment ufològic, alienígena i paranormal molt sovint té un component racista i és graciós perquè la línia de Nazca no se poden haver fet natius, ho han hagut de fer extraterrestres, no? Com van arribar allà els colonitzadors van dir aquesta gent no ho pot haver fet, no? Com les piràmides, tot el que no ho hagi fet un home blanc perquè no ho poden haver fet i li fiquen extraterrestres. Això és un tema a part. Però és curiós això de que les coves dels marcianos ja tenia aquest misticisme d'una cova en forma de vagina on els extraterrestres han entrat i sortit, les naus espacials també són forma de vagina girada, bueno, hi havia tota una sèrie de literatura que xerrava sobre aquestes coses i connectava. I això no només se parlava a Sóller, sinó que també se parlava en aquestes revistes que dic de Stendesk i clar, s'anava connectant per tota Europa i s'anava tot alimentant i cercant noves connexions, no? En plan, com Sóller, els mateixos dibuixos que pot ser també en el Salar d'Uyuni de Bolívia, que connecta amb Perú, en Sant Nazca, tota una connexió internacional. De fet, per aquesta connexió que tenim amb aquesta extraterrestre que hi ha a Sud-amèrica, possiblement per això va venir gent de Sud-amèrica i de Mèxic, va venir fins a Sóller, que no dic que venguessin per veure, però potser uns coneguts li comentaren i varen fer un viatge més proper. Jo imagino això perquè venir de Mèxic a Sóller a veure el 22 de juny. Bueno, ara arribam. Una altra pregunta és per què el 22 de juny arriben els extraterrestres i no 14 d'agost o 4 de febrer o 20 de juliol, que és el dia del meu aniversari, el dia que som va arribar a la lluna. Per què? Això aquí hi ha li he demanat a moltes persones i hi ha molt de dubtes. Hi ha gent que diu que era l'atzar, hi ha gent que diu que se van posar d'acord, no sé què, i és qui m'ha convençut més, perquè és una cosa que va passar fa poc, és que ho diu la muntanya. Perquè diuen que en aquella època, si miraves la muntanya de no sé quin angle, ves que entre el bosc d'usines i ullastres i tot això, i pins, hi havia com uns forats, com que faltaven arbres, i s'escrivia 228. Altra gent de que no, que és 226, hi ha gent que era 223, perquè depèn de com se llegeixi, costava. Però la immensa majoria deien que era 226. 226 és 22 del 6. Tate. Llavors, 22 del 6 s'ha d'anar a la muntanya. Per què? Perquè ho diu la muntanya. Llavors, me direu, Guillem, això és una puta tonteria com una putíssima casa. Però pot ser veritat, la gent de hi ha un número a la muntanya, 22 del 6, això és 22 de juny. Llavors, això, en el final de tot, us connectarem ara perquè pareix surrealista, però això, a dia d'avui, encara hi ha certes creences que ho respalden, d'acord? En Joan anuncia, després de veure el 226, supos que reunions en el bar Memphis i xerrar amb experts ufòlegs, diu que el dia 22 de juny
a la matinada arribaran, o sigui, des del 22 al 23, arribaran els extraterrestres. Però no només diu que arribaran els extraterrestres, sinó que assegura que hi partiran amb ells. Així com ho diu ell, se coordina tot Espanya, els moviments ufològics, en el Centre d'Estudis Interplanetaris, que són un dels qui aporta molta informació a la revista que he dit, Stendesk. Això, Centre d'Investigació Interplanetàries de Catalunya, és un grup de gent que encara a dia d'avui està actiu i té un blogspot i té totes les revistes publicades des dels anys 50 fins ara, que encara publiquen. Clar, aquesta gent se va fer ressò i van ser encarregats de multiplicar aquesta data. I per això van decidir fer la primera trobada unitària interplanetària, que significa que els humans connectam amb éssers d'altres planetes. Ara arriba dia 22 de juny. Estem el 22 de juny del 1978, anant 2 dies endarrere, posa-li dia 20. Diuen que a Solla va començar a arribar gent de fora. Clar, si és el dia 22, no arribar el dia 22, arribes una miqueta abans per tenir una mica de perspectiva, conèixer gent i aquestes coses. Llavors diuen que 2 dies abans va començar a venir gent de per tot. Gent que anava vestida estrafalària, gent que quan la veus diu, val, que ve la trobada interplanetària, unitària o com se li digui. Llavors estem parlant de que dies abans va començar a venir gent, se va començar a omplir Solla, hi ha gent que també se'ns va queixar, com o no, hi ha veus telefòniques que se queixaven perquè hi havia gent que venia amb una mà davant i una mà darrere, hi ha gent que acampava allà on fos, que s'anaven al barranc de Solla, a les rentadores, perquè després, clar, les rentadores de Solla encara en queden un grapat, després se podien dutxar, i hi ha crits a la veu de veus telefòniques, que és això de gent dutxant-se a la rentadora, no sé què, no? Aquest tipus de... Imagineu la fricció que hi havia un poble que tothom volia creure, però a la vegada hi havia gent que devia dir estan tot putes locos, mos estan invadint els locos, no? Imagina't, fica't dins la pell d'una senyora d'estat que sigui, però de 60 anys, conservadora, catòlica, apostòlica, romana, que ha combregat, que ho ha fet tot, i de cop veu que ja no creu en Déu ni sa mare, que en Joan Coll se vesteix de capellà i casa no sé qui, que predica, que hi ha un altre predicador que se passeja amb marihuana predicant que arribaran els extraterrestres, que de cop hi ha una trobada ufològica mundial i han vengut, no sé, 8.000, bueno, no direm el número, ja ho veureu després, comença a arribar gent a dutxar-se. Aquesta senyora se devia pensar que és apocalipsis. L'únic que pot fer és que ella cridarien en Franco i diguin que en Twitter, però en Franco ja no hi era. I l'únic que pot fer és fer una veu telefònica dient hi ha gent que se dutxa mig en pèl a les rentadores de Fornaluig. Una mica d'empatia, la senyora, una mica d'empatia, que ho va passar fatal, ja s'ha mort i enterrada, però bueno, una abraçada al cel sia. Què va passar més? El dia 22, el capvespre, en Joan, Memphis tothom anava cap al Memphis, en Joan no va tenir cap tipus de mania, va tancar el bar i la gent que venia, que eren els místics, els ufològics, els qui coca hippie, bueno, gent que creen coses alternatives, se va quedar una mica orfa per allà passejant. Més detalls d'en Joan que m'apareixien molt divertits. En Joan, clar, va dir que partiria, tothom va dir que dia 22, de 22-23, partiria en els extraterrestres. I gent li va dir, i que faràs en su bar? I en Joan m'han comentat que sempre de, sí, no sé, te vols quedar tu? I gent de, hombre, no, me diu, sí, te'l quedes tu, tots els claus, tal, i gent de, bueno, no me siguis així, i de cop li de, sí, perquè dia 23 i 24 necessito que facis els veïnets, a les 7 de matí, te pareix bé? I gent, hombre, no, Joan. Llavors, ja en Joan tenia una mica aquesta conya de, te regala el bar, però si te'l quedes, fer veïnets el demà, no? Comptat per la seva família més pròxima. Que va anar a sa mare, li va dir, mamà, me'n vaig avui vespre. I sa mare, i què faràs? I, bueno, partiré. I sa mare diu, t'hauré de fer sa maleta. Sí. I llavors sa mare li va preparar sa maleta en Joan, va agafar sa maleta, i segons algun testimoni en Joan va agafar i va passar per... Van veure creuant sa maleta, tothom, on vas, Joan, on vas? I va dir, mos veiem, adeu, i en Joan no el van veure més. A les 7 del capvespre, la gent va començar a pujar cap a dalt, tira, pensa que de Solla fins a dalt de tot, hi havia gent que anava caminant, que això deu ser una matada, bueno, com fas jugar a peu, vas per barranc i tarda, no sé si 3 o 4 hores, una bona estona. La gent anava en cotxe, gent fent autostop, i a partir de 7 va anar pujant. Diuen que a les 8:30, 9, ja estava ple, i el que va passar és que la carretera se va començar a omplir de cotxes. Diuen que a les 12 del vespre, a un poble com Solla, que era de 10.000 habitants, hi havia més de 9.000 persones allà dalt. Això sempre és una mica el mateix, depèn de qui demani. Si demanes a la policia, a l'organitzador, és igual. Hi ha gent que diu que eren 10.000, hi ha gent que diu que són 15.000, m'apareix un poc massa perquè no ha forma de calcular-ho, però els qui són més pessimistes en diuen 6.000, que és una borrada.
el graciós és que no hi havia molt de mallorquins, que això és el que ho fa més divertit. Evidentment, mallorquins potser n'hi havia 1.000 o 2.000, però tots els altres diuen que molts parlaven anglès o parlaven rus o francès, hi havia gent de per tot. Què va passar allà dalt? Bueno, que va haver una festa meravellosa, la gent va començar a veure, hi ha gent que va pujar ja en guitarres, hi ha gent que va pujar en tendes de campanya, en sac de dormir, tots se van estirar mirant cap a dalt, bueno, cadascú va viure la història d'una manera, se van fer grups, van jugar entre ells, m'ha contat que hi va gent que hi va anar a picar, hi va anar gent que va anar picadors tota la vida, hi havia gent que anava allà i anava grup per grup, a veure què trobam avui. I quina nit més bàsica, jo m'imagino un picador mallorquí de tota la vida que diu, bueno, avui no se pica, que en el port de Solla avui se pica a Cuba, i anant grup per grup de hola, ¿cómo estás? ¿Quieres conocer un mallorquín? I tira, jo te voy a hacer... Bueno, no faré xistes bàsics, però mos entenem. M'ha fet la pell d'un picador amb la febre ufològica i pot ser bastant divertit. Una cosa curiosa és que en Joan no va aparèixer. En Joan no va aparèixer aquell vespre. I això és el que m'apareix més divertit. Per què no va aparèixer? Misteris. Hi ha més moments que no he explicat que en Joan va desaparèixer, com per exemple la primera vegada que va venir en Jiménez del Oso i l'havia d'entrevistar ell en persona. Na Trini va contar que a minuts abans que l'entrevistessin va dir que no se trobava bé, va fer despistat, va desaparèixer i va enviar na Trini. I na Trini va acabar xerrant amb en Jiménez del Oso durant unes declaracions que m'ha va dir que entre nosaltres s'ho va inventar tot perquè no sabia què dir, va començar a dir que sí, que havia dit coses i en Jiménez se la va començar a pressionar i que sí, que no sé què, però bueno, va testificar en lloc d'en Joan perquè en Joan també va desaparèixer. La Trini m'ha dit que així mateix en Joan li va recompensar amb una botella de whisky per mal de caps. Bueno, tornem en el cas, que en Joan, dia 22 de juny, no va comparèixer. També he de dir una cosa, per arribar a Cuba sense GPS li havies de fotre imaginació i intuïció, la gent de Solla encara hi sabia anar, però tot la gent de fora fa autostop i Fiat i altra gent agafava camp a través, diguem, m'han dit que és cap allà i tira caminant, que si vas caminant pots ser en 3 o 4 hores, o 5, però no me vull imaginar la quantitat de gent que se deve perdre, perquè si em van arribar de tot 8.000 o 9.000 o 10.000 que siguis, n'hi devia haver com a mínim 100 i perdudíssim per tot. La pregunta màgica és, va arribar els extraterrestres? No va arribar res. La gent se va enfadar? No, la gent va estar allà, segons me diuen va passar un vespre meravellós, la gent va veure, els picadors van picar, s'ho van prendre, bàsicament va ser una rave, van fer una rave ufològica. Supos que entre tota aquella gent, així com la indignada mallorquina clàssica, està ple de locos, tothom per en sus homes, ja ningú creu en el bon Jesús, i que estava indignada, supos que ja hi va haver gent indignada a l'altra banda, gent que hi va anar allà de traje, perquè és molt graciós veure fotos, que molta gent que creu en sus extraterrestres, aquestes coses, els més experts anaven de traje. Nosaltres no són psicòlegs, són parapsicòlegs, i van en el mateix estil com si fossin metges. Jo m'imagino allà una tropa de gent de festa i gent vestida dient, perdona, jo soc ufòleg de veres, vosaltres acabau d'arribar, jo m'escolto des del primer disco d'en Joan, jo del 1974 estic aquí, tu t'has entrat fa 2 dies, deixa'm veure el cel. M'imagino aquest tipus... No aquest tipus de gent, els ufòlegs. Jo crec abans que tu, jo tinc més estatus, jo vaig creure quan encara no hi havia fotos, no? Llavors hi havia gent que va anar allà a veure, la majoria va anar de festa, això m'han contat. I segur qualcú m'ha contat que se van passar més bé que bé. Què va passar? Va avançar el vespre, alguns se van quedar dormits, altres van seguir de farra i va acabar sortint el sol. Va sortir el sol i tal qual havia sortit, la gent va agafar el cotxe i va començar a baixar. Qualcú va baixar a peu, sí que va baixar a peu se devia gastar les soles. Què va passar amb en Joan? En Joan va tenir el bar tancat 2 o 3 dies més i de cop un dia va aparèixer i va seguint el tema ufològic sense cap problema ni un. Clar, no vull donar la sensació que el dia de la trobada el fenomen ufològic va caure. M'agrada utilitzar-lo perquè va ser el moment on més gent va venir. Però el més divertit de cercar els articles és que aquesta trobada va ser la més gran, que això va fer encara crear més renou i més articles, perquè evidentment aquesta trobada va estar a tots els articles. Curiosament, hi ha 2 tipus de periodistes. Gent que diu el encuentro fue un absoluto éxito porque había X personas, y altre que diu fue un absoluto fracaso porque no llegaron los extraterrestres. Aquí hi ha una reflexió molt divertida que és quin tipus de periodista diu que va ser un fracàs perquè no van venir els extraterrestres? Quin tipus... O sigui, que realment aquesta persona sí creen en els extraterrestres. Per mi, personalment, crec que va ser un èxit rotund
fer venir gent de per tot el món a veure el cel. Quanta gent va venir Sóller, a conèixer Sóller, no dic en un sentit turístic, en un sentit personal, se varen fer amics, se van fer relacions, però una cosa que només hi havia una foto en aquell moment. Hi havia proves suposadament amb 8 mil·límetres, hi havia més fotos, però jo tot el que he vist no t'ho acabes de creure, li has de posar molta imaginació, llavors la imaginació mou muntanyes i això és molt, molt, molt preciós. Ja per concloure una mica, intentarem respondre algunes de les preguntes. Ja vos dic que no tens resposta a totes ni a la meitat. Però, per exemple, una pregunta molt, molt clara és què eren les llums que se veien a la muntanya i que fins i tot s'han seguit veient fins no fa tant. Estic parlant que fa 20 anys encara hi ha gent que n'ha vistes. Una cosa que és segura és que hi va un militar, que és el cas Manises, que va veure aquestes llums taronges que els va perseguir i tal. Un altre militar, com don Pedro Crespí, també afirma que en el radar apareixien 4 llums amb una formació que hi diu formació militar. La CIA, i no és broma, va desclassificar els documents el 2018, perquè van passar 40 anys, perquè el 2018, també van investigar aquest avió i no sé com va acabar el tema, perquè no és gens clar que ho escriuen, hi ha moltes coses que estan tatxades, tot i que estigui desclassificat, però un resum que jo crec que és lògic, és que els nord-americans, al tenir una base per allà, volaven en cazas. Però és evident que fotien els cazas que tenien d'última tecnologia i fotien un zaz, i estem parlant de cazas que anaven a Mach 3, que és una velocitat brutal, que quan volen fins i tot rompen la barrera del so, imagino que tenen els motors, deuen fer un foc impressionant de vespre, no sé d'aviació, crec que no és gent descabellat dir que hi havia proves militars o bàsicament volaven cazas per aquella zona. Ara bé, això explica algunes llums. Hi ha moltes altres llums que són verticals en moviments estranys que no s'expliquen. Jo tinc la sensació que bàsicament els nord-americans fan i desfan com els donava la gana i això li va donar aquesta màgia. També he de dir que els moviments que desoboixen la llei de la física, que se mouen pam, pam, un costat i cap a l'altre, no sé quina explicació tindrà i algo raro tiene que haber. Algo inexplicable hi és i jo soc molt escèptic, crec que hi ha coses que no podem entendre ni entendrem mai. Poden ser reflexes de llums, poden ser coses molt complexes, no ho sé. Se n'han seguit veient? Sí. De fet, qüestió de fa 10-15 anys, va haver un grup de 5 o 6 persones que tots van veure, es anaven a lluc a peu, van veure un moviment també molt estrany. Altres explicacions que tenen de això és que vivien l'energia de dins i tal, bueno, com en Pep Climent, la dona que va tenir aquell orgasme estrany, això s'explica per dues coses. Primer, jo vaig veure un dia un estel fugaç molt impressionant. Tant impressionant que se m'ha posat la pell de gallina. No sé per què. Digue-li energia còsmica, digue-li que me vaig quedar com acollonat. Vaig dir, uau! I era un estel fugaç i se m'ha posat la pell de gallina. No m'imagino que has de sentir quan veus un caza que fa un gir brutal, no saps que és un caza i fa una explosió de foc. És més, afegir-li que potser t'has ficat una mica d'àcid. Posa-li que fa 2 anys o 3 o 4 que hi ha gent que te diu que és extraterrestres. Posa-li que estàs a dalt de tot d'Espull Major i dus 5 hores passant fred i és el mes de gener, jo crec que qualcú s'ha d'haver cagat damunt, literalment. O sigui, el que és estrany seria que ningú se cagués. El tema que pots ser testimonis que han dit que la gent que se va cagar potser no ho ha explicat així. La dona que va tenir l'orgasme, doncs mira, admiració profunda. Ojalà tot tinguéssim orgasmes cada vegada que veiem cosa del cel. El món seria més feliç. L'explicació de la cova. La cova m'encanta, perquè com diuen Jaume, aquests símbols ja estaven des de sempre. I una cosa que també explica en Jaume, que us pots àudio. Clar, tot això se pensava que era d'època prehistòrica, d'un santuari, i en el final tots aquests dibuixos són que uns són falsos, aquests de 716 són falsos, i perquè no se poden atribuir a l'època, i després els altres geomètrics, que també se pensaven que eren antics, que eren prehistòrics, no, són una espècie de joc d'escacs d'època medieval. Podria que fos com un joc de taula, no sé. Els altres diuen que són falsificacions. I clar, la meva pregunta és quan i qui? La pregunta és, van aparèixer els anys 78 o l'any 78 s'hi van fixar? Si qualcú es va fabricar, qui va anar a la cova a pintar això? Això m'ha pareix divertit, també, perquè durant aquesta investigació, i no he fet molt de... no ho he explicat gaire, perquè a vegades perd una mica la màgia, moltes coses van passar de veres.
i d'altres no explicades perquè són tan burdes, tan estranyes, que sé que m'estaven intentant colar una mentida. I no ho he volgut explicar per respecte a vosaltres, però són igual o més interessants. Gent que sí que hi ha llums a la muntanya, però també hi havia gent que anava amb estels i bengales de barcos, enganxant una bengala a un estel i fent-lo volar perquè intentar fer llums, gent que anava a pescar i ara, abans que sortir sol, tirarem una bengala perquè la gent se pensi. Això també passava. A mi m'ha divertit que és una mescla entre realitat i gent que vol afegir el banyat, no? Llavors a la cova, per mig la prova, que va entrar allà un dia i va dir, mira, ara és el que farem aquí i això donarà per... Crec que aquesta persona que va entrar a la cova i va fer aquest dibuix no crec que fos conscient que 45 anys després hauria qualcut xerrant d'aquest dibuix. Que més? Els números a la muntanya. Això els números a la muntanya. De que van marcar 226 va ser el dia que havia l'avistament. M'ha parit brutal perquè segurament mos haurem pensat quina xorrada més gran m'has dit. Des 226 que sabeu a la muntanya de Solla. No és cap tonteria, perquè qualcú d'aquí coneix gent de Solla, o gent que estigui veient això, que sigui de Catalunya, d'on sigui, ojalà hi hagi gent de fora que ho escolti, o gent que ho vegi subtitulat. Entrau a l'Instagram i cercau qualcú de Solla i li escriu de part meva: ei, hi ha un número a la muntanya? I men que vos diuen. Per què vos lo dic? Perquè fa 7 o 8 anys vaig tenir aquesta discussió amb uns amics que van discutir que hi havia a la muntanya. I efectivament jo no m'ho crec i m'han assenyalat i a la muntanya de Solla sabeu el número. El tema és que no tothom veu el mateix. Llavors aquí hi ha diverses explicacions. Hi ha una explicació, que és que bàsicament de la muntanya hi ha un forat i de casualitat, com allò de la feta de Pingüino Rodríguez, de la cançó que tu escoltes Pingüino Rodríguez, i no diu Pingüino Rodríguez, sinó que tu, predisposat, ho escoltes. Hi ha la teoria de que quan tu esperes veure un número al veus, el tema és que el veure, que és el que sabeu, s'apareix molt a un número, exageradament a un número. I aquí ve la meva segona teoria. Jo crec que jo he estat preparat per qualcú. Però llavors penso que pot ser als anys 70, així com la gent que inventava les coves, pot ser a qualcú que va anar allà tirant lleixiu per fer un número a la muntanya. No sé, pot ser soc un paranoic, això m'ho estic inventant. Pot ser la meva teoria. Després hi ha una altra teoria que m'han contat, que això és una teoria de cafè para cafeteros, que diuen que un d'aquests platillos volantes, que me diuen, ho dic en castellà, perquè m'ho diuen en castellà, volava i que amb un làser va fer número per avisar tothom que vengués. Això és la teoria que més m'agrada. És una teoria que va saber elaborar l'any 78. El tema és que una vegada no van venir els extraterrestres, la discussió hauria pogut ser, a menys si no tenen bona cal·ligrafia, a menys si m'imagino que hi va anar i dir, joder, no ha arribat els extraterrestres, a menys si no era 2 si era 228, a menys si han de venir per agost, a menys si han de venir d'aquí 2 mesos perquè mos hem acabat llegint. I els extraterrestres diuen, joder, jo t'ho vaig dir que fessis un espai, jo t'he dit que posa 22 de... Bueno, això, ja està, ja me call. No me la crec. No me la crec, pot ser qui m'agrada més. Jo me la vull creure. Jo me la creuré. A partir d'ara, jo només explicaré la teoria dels làsers i vos convido que expliqueu la teoria dels làsers. Llavors, un parell de coses més. La ràdio de l'Igles va tancar, no va tornar a emetre més. En José, aquell loco predicador, així com va venir a desaparèixer, supos que dir 22, ell sí que va desaparèixer a prop del 22. Llavors, potser s'hi van endur en José. M'agradaria pensar que en José és predicador, se'n van dur els extraterrestres, perquè ningú ha tornat a saber mai més d'ell. Llavors, el que m'apareix més interessant d'aquesta història també és que encara a dia d'avui encara segueixen els ecos d'aquesta història. Ho dic perquè l'any 2020, estic parlant de fa només 5 anyets, jo que va fer d'escurt d'avistament, jo estava molt ficat en el tema ufològic, i un dia passejant pel carrer vaig veure un cartell en tamany A2, molt gran, que posava teoria definitiva. Estava mig arrabassat perquè fa mesos que havien enganxat, i en vaig veure un, en vaig veure dos, vaig veure moltíssim, vaig dir, que fan aquests cartells a Solla que diuen teoria definitiva, ovnis, Cuba, i vaig dir, què és això? Estava com a mig arrabassat, no se podia llegir bé, vaig fer fotos en el seu mòbil, i al cap de 3 o 4 dies me sona el telèfon, agafa el telèfon, i me diu, hola, són d'Albert Gironès, i dic, no me coneixes, però jo també m'agrada molt els ovnis. I vaig dir, what? I resulta que en Albert Gironès, que és un artista català, que no sé com, a través d'una amiga que és suggerir que va conèixer la història dels extraterrestres. Va passar un parell una setmana o 2 de vacances a Solla investigant i demanant, i li va encantar tant la història, que va investigar per seu compte. És tant que va investigar que un dia jugant amb el seu germà en el GTA V, va veure el mapa en el GTA V, hi ha una zona que hi ha unes coves, hi ha uns dibuixos, jo no ho conec gaire perquè no jugo en el GTA V, i va mesclar 2 teories i va crear el que ell diu la teoria definitiva,
que l'explicació dels avistaments del 1978 a Soia, la resposta està en els documents amagats que hi ha dins una cova del GTA V. És una putíssima locura de teoria i és meravellosa. He dit que en Albert Gironès no és un loco, sinó que és un artista performàtic i va crear una teoria paral·lela per alimentar les llegendes populars. És més, Albert és un tio maquíssim i un dia va arribar a nostra una carta, que molt místic, no sabia de qui era, no tenia nom, i quan vaig obrir vaig trobar un fanzine de paper de plata, i quan vaig obrir vaig començar a veure coses de soia i extraterrestres i articles, i vaig dir, què és això, què és això? Serà obra de l'Albert, imagino, no? Llavors, efectivament, li vaig escriure a l'Albert i em va dir, no, és que he fet un fanzine que parla sobre tot el fenomen ufològic a Soia, amb noves teories, amb nous testimonis, amb coses que he anat trobant els darrers mesos. Bueno, és una obra que és preciosa. I el tipus no només me la va enviar a mi, perquè el tipus és supermaco, sinó que em va fer moltes còpies, els va repartir per llocs estratègics de Soia, a bars, els va deixar abandonats dins cap de cantons, perquè la gent de Soia s'ho trobés i tornés a reactivar el moviment. M'ha parit una cosa preciosa que va fer en Albert. I aquí també una abraçada a Albert, gràcies per aportar aquesta cultura. A nivell de música, me'n recordo un disc boníssim d'un grup que s'anomia Tramuntana Abduction, que és d'en Lluís Borràs, que molta gent coneixerà en Lluís Borràs, per mi és un músic de Soia impressionant, ha fet des de rock progressiu, rock més clàssic, està fent de tot. I després, per què no dir-ho? Un tipus que m'ha ajudat moltíssim a fer aquesta recerca també és en Pere Andreu. Pere Andreu ha cercat un discasso, que és de l'Espacio, que hi ha un tema que xerra precisament d'això, del bar Memphis, d'en Joan Coy, és un tema molt, molt preciós, que de fet vos posaré al final de fet vos puc posar ara mateix. I han fet un videoclip amb en Josep Alorda, que també és molt xulo, amb unes imatges molt xules. Un cotxe travessant sa boira cap a Lluc. Llum groc són sospitosos si venen de lluny. Una de les coses més sorprenents que va passar mentre estava investigant aquest tema, i en Joan Torrents diu, quan fa qüestió de 10 dies que el meu conco s'havia mort, m'ha cridat del bar Turismo en sa veu tremolosa dient, vine ara mateix, perquè ha arribat una carta per en Joan. I diu, com és que hagi arribat en el bar Turismo una carta per en Joan, si... perquè no l'ha enviat a casa nostra, a casa seva, tal. I no, vine, l'ha de llegir. Llavors era un sobre que no posava ni nom a qui anava a dedicar, sinó que era en el bar Turismo, que és un bar de Soia, el va obrir i de dins hi havia una carta explicativa i una altra sobre. I a la primera carta, vos llegiré, posava: no estoy segura de que en Joan pueda responder directamente a nuestra solicitud. Si no es así, quizá podría hacerlo a través de usted. También nos enteramos de que tiene una sobrina, Florentine Torrenskoy. Bueno, Torrenskoy tot junt. Bàsicament era una carta on demanaven en Joan, que la van haver d'obrir-se una vots, perquè en Joan ja no hi era, malauradament la carta va arribar 10 dies tard, una pena, que és una tal Anna Wong, que envia la carta des de Mèxic fins a Soia, i explica, ho relata molt, molt guapo, dient que va estar a Soia durant els anys 70 i principis dels 80, i que van ser, sens dubte, els millors anys de la seva vida i que va ser molt, molt feliç en aquella terra i sobretot té molt bons records en el bar Memphis, amb en Joan i tot aquell grup de gent. I que recorda molt de carinyo una estàtua budista de molt de braços que tenia en el bar Memphis. Llavors li demana en Joan amablement a menys si podia agafar aquesta estàtua i en lloc que estés a Soia, a un bar o dins una casa, l'enviés a Canadà, a un centre que es nom Malgama, perquè un tal Eric Lederman s'encarregaria de l'estàtua, perquè és un líder espiritual. A Canadà hi ha aquest santuari on hi ha milers d'estàtues que tenen tots els poders màgics. Llavors m'apareix molt maco com una persona de tant en fora, tant d'any després, se'n recordi i envia una carta a en Joan, justament en Joan ja no hi era, per fer-li recordar aquella estàtua que els donava aquest poder màgic, no? Però no era l'estàtua que donava el poder màgic, tampoc eren els extraterrestres que fa que la gent se divertís. El que era divertit era veure en Joan, que era un tipus que lluitava, que tenia somnis, molta gent el seguia, no només en Joan, sinó tothom que estava al voltant, que decidia decididament creure en algo col·lectiu. Els extraterrestres són lo de menys, però era una forma de trobar-se, discutir, és quasi antisistema i anticapitalista, perquè era una forma de divertir-se col·lectivament
gratuïta, no em porta fàcil res, només t'assegura estar amb gent, pujar a un lloc i mirar el cel. Era l'únic que te demanava aquest hobby que tothom tenia fascinat. També m'ha pareix interessant la reflexió que durant tant d'anys de tenir una creença obligatòria com siguis cristianisme, potser estic exagerant, però que no podies no creure, no podies no participar, i l'Iglésia estava davant de això i a més és enorme i m'ho vigila a tots, té un component autoritari, malauradament, durant aquells anys de règim de dictadura. De cop la dictadura se dissipa, desapareix i de cop apareix una espècie de llibertat. Però clar, la gent no deixa de creure, potser deixa de creure en aquest Déu, però la gent necessita seguir tenint un esperit, no? Seguir sent espiritual. Llavors és una forma de vull seguir creient però creure en una altra cosa, no? I creure en extraterrestres m'apareix una creença legítima, sobretot perquè ningú de la gent que creu va tenir ninguna part negativa. Llavors també m'apareix divertit aquesta creació de la neofesta, no? Va ser en Joan Coll i tots els seus deixebles o amics van crear el que se diu ara deim una neofesta. Un dia 22 de juny anem aquí dalt i mos divertim. Jo propos que a partir d'ara, cada dia 22 de juny, anem a Cuba a passar-nos-ho bé, a veure extraterrestres, a veure o cantar o fer el que sigui, no? Llavors, més preguntes que he tingut o reflexions és si en Joan és un loco, estava loco i s'ho creu, o realment estava jugant amb tothom. Llavors, xerrant amb molta gent, m'han dit les dues coses. A vegades per si que estava loco i s'ho creu, a vegades no s'ho creu. Ell, clarament, en Joan va ser una persona tota la seva vida, una persona funcional, va tenir un negoci, va tenir parers, va tenir amics, i no va tenir mai cap problema, no va estar mai ingressat, no va tenir cap problema mental. Llavors, això m'ha de pensar que tenia aquesta hibridació. A vegades sí que creu, a vegades pot anar més enllà, però no li va afectar mai la vida personal, en aquest sentit. Llavors, com també hem dit abans, també fa com a trucs de màgia, com el de la bombilla, també van explicar un truc que fa amb un plat i encendre d'un cigarro, que són típics trucs que se fan a bars. Els trucs s'han de preparar, llavors ell sabia que ja no era cert i així tot ho venia. Llavors, el guapo és no sabrà mai si en Joan se creu o no se creu el que de. Però és que en els seus escrits m'he trobat una cosa que m'apareix preciosa, que potser m'ho dona la resposta si en Joan s'ho creu o no s'ho creu, estava loco o no estava loco. I també dona la resposta a tota gent que el seguia, perquè molta gent que va pujar allà dalt no estava loco, no hi havia cap loco. De fet, això m'ho va dir en Guillem Lobo, va dir una cosa molt divertida, va dir, és que no pujar d'allà dalt, no creure en els ovnis, jo sí que era de subnormal, m'ho va dir tal qual. Com qui dir, no volia participar en això, era de subnormal, dic algú racional, dir, no, els ovnis no existeixen, doncs és beneit, perquè nosaltres aquí ens estem passant molt bé, és a dir, creure val la pena. I en Joan va deixar una frase escrita en la seva llibreta que posa: quizás sea todo solo imaginación, pero cuando muera, moriré satisfecho, pues en ella habré vivido. M'apareix una frase preciosa per descriure el moviment ufològic que ell va alimentar. I una altra frase que va deixar en Joan, que també m'apareix superlúcida: amigo, sea quien seas, cuando tomes el timón del tema OVNI, te ruego que guíes con tu verdad a quienes te sigan, para que ellos puedan alcanzar la suya por sí mismos, y entonces serán ellos quien guíen tus pasos. M'apareix preciosa. I a més té una cosa que demostra la bondat d'en Joan, que en Joan no era un predicador, no era un gurú, era un més. I m'apareix també una forma molt guapa de compartir, perquè perfectament qualsevol història extraterrestres apareix gent que és il·luminada, la persona que vol ser protagonista, i no és el cas d'en Joan. En Joan no va demanar ser protagonista, sinó que ho era per la seva capacitat de convèncer. De fet, hi ha un article que li dediquen al diari que li posa una frase preciosa, que és més o menys: tal vegada en Joan no convenç, però sí contagia. I és una mica resum d'aquesta història, que no importa que la creguis, basta que te deixis endur, no? Ja per acabar, m'agradaria agrair de tot cor a en Joan Coll per tot el que va fer, allà estigui on estigui, que imagino que el cel no li vendria de gust estar, en Pep Climent també per totes les seves contribucions, a fotografia i tot el que va moure, en Trini de Can Serra per tota la informació que m'ha donat, en Pere Andreu també per atendre'm tan amablement. Només recordar-vos que Un home tot sol és un podcast produït per Somera Films amb el suport de l'Institut d'Indústries Culturals de les Illes Balears, amb el Consell de Turisme, Cultura i Esports, perquè us hagi agradat, que ho recomaneu i ens veiem en el següent capítol. En el pròxim parlarem d'una de les persones més misterioses, elegants que han nascut a Mallorca, una estrella de Hollywood de fama internacional de nom inventat. Molts imagino que ja sabreu qui és, per qui no, haureu d'esperar en el següent capítol, d'acord? Ens veiem a Cuba, sóc en Guillem dels OVNIs, fins aviat.
I això el que sona és la cançó de Pedro Andreu de l'Espaci. Un cotxe travessant la boira cap a Lluc. Llum groc són sospitosos si venen de lluny. El restaurant d'Escorc que mira un bot sagrat. La carretera és feta dels americans. He perdut el rellotge a la font del Noguer. Hem cercat camamil·la i hem perdut el temps. No tenim instruccions, ningú mos ha ensenyat. Duim una ràdio Zenit que ara no va más. Psicofonies buides, no me voldria perdre, estic il·luminat. Serena de novembre, omnis d'esplà de color. Ha mort un militar. Puja tota castanya, ha arribat el moment. Ja feia massa dies que ho tenia en ment. He duit 5.000 persones, tot ho tenc pensat. M'enduc una maleta feta per si un cas. De botelles des Memphis han fetes vermut. Davall sa Via Làctia amb el cap per amunt. Si en el Llombard se pillen ràdios de Marroc, damunt el Puigmajor l'Espaciós més a prop. Psicofonies buides, no m'ho voldria perdre, que vaig empiternat. Serena de novembre, ovnis d'esplà de cua. Ha mort un militar. T'he perdut de sa curva, encara queden restes d'un mal accident. Les estrelles mos miren, arribarem a Lluc. Enguany o l'any que ve. Que ha sortit des Memphis cap a Lluc.